Vespres, dimarts 6 de febrer de 2024. Avui celebrem la memòria obligatòria dels sants Pau, Miqui i companys, màrtirs. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Déu creador del nostre món, que fent escórrer cap al mar l'aigua que llisca terra enllà, vareu fer néixer els continents. Terra fecunda per fruitar amb tota mena de llavors, a punt d'omplir-se de prats verds i de guarnir-se amb flors brillants. Guariu el cor ferit i eixut amb vostra gràcia abundant. Amb nostres plors, renteu els crims i feu-nos fondre el mal desig. Feu que sotmeti a vostra llei, que no s'atansi a res de mal, que trobi el goig a obrar bé, que no el fereixi mal de mort. Déu-nos-ho, Pare pietós, i vos el Fill, el Pare igual que amb l'Esperit Sant, defensor, regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. El Senyor ha donat la victòria al seu ungit. Salm 19. Súplica per demanar la victòria del rei. Tothom que invocarà el nom del Senyor se salvarà. Que el Senyor t'escolti al dia del perill, que t'empari en nom del Déu de Jacob, que t'ajudi des del santuari i et sostingui des de Sió, que tingui presents les teves ofrenes i es complagui en els teus sacrificis, que et concedeixi el que desitja el teu cor i dugui a terme tot el que et proposes, que puguem celebrar la teva victòria i alçar els estendards al nom del nostre Déu, que el Senyor faci tot el que demanes. Ara sé de cert que el Senyor dona al seu ungit la victòria. Des del cel, on té el santuari, li responen prodigis al seu braç victoriós. Uns es fien dels carros, altres dels cavalls. Nosaltres invoquem el nom del Senyor, el nostre Déu. Ells no s'aguanten i cauen. Nosaltres resistim a peu dret. Senyor, doneu al rei la victòria. Escolteu-nos avui, que us invoquem. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. El Senyor ha donat la victòria al seu ungit. Cantarem celebrant la vostra gesta. Salm 20. Acció de gràcies per la victòria del rei. Rebé la vida per ressuscitar, i li heu fet la gràcia d'allargar els seus anys per sempre, sense fi. Sant Ireneu. El rei celebra el vostre triomf, Senyor. Com se sent feliç per la vostra victòria. Li heu concedit el que el seu cor volia, no li heu refusat el que us demanava. Sortiu a rebre augurant-li felicitat, li poseu al front una corona d'or. Us demanava la vida i li heu fet la gràcia d'allargar els seus anys per sempre, sense fi. L'ha fet cèlebre la vostra victòria, l'heu cobert d'honor i majestat. Sempre es valdran del seu nom per beneir. L'ompliu de goig amb la vostra mirada. El rei confia en el Senyor, l'Altíssim se l'estima i no té por de caure. Alceu-vos, Senyor, amb el vostre poder, cantarem celebrant la vostra gesta. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Cantarem celebrant la vostra gesta. Heu fet de nosaltres, Senyor, una casa reial i uns sacerdots dedicats al nostre Déu. Càntic. Himne dels redimits. Senyor, Déu nostre, sou digne de rebre la glòria, l'honor i el poder, perquè vos heu creat tot l'univers. Quan res no existia, vos vau voler que tot fos creat. Senyor, sou digne de prendre el document i d'obrir-ne els segells, perquè heu estat degollat i heu comprat per a Déu amb la vostra sang gent de tota tribu, llengua i nació, i n'heu fet una casa reial i uns sacerdots dedicats al nostre Déu, que regnaran a la terra.
L'anyell que ha estat degollat és digne de rebre tot poder, riquesa, saviesa, força, honor, glòria i lloança. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Heu fet de nosaltres, Senyor, una casa reial i uns sacerdots dedicats al nostre Déu. Lectura breu. Mireu quina prova d'amor ens ha donat el Pare. Déu ens reconeix com a fills seus, i ho som. Sí, estimats, ara ja som fills de Déu, però encara no s'ha manifestat com serem. Sabem que quan es manifestarà, serem semblants a ell, perquè el veurem tal com és. Responsori breu. La vostra paraula, Senyor, és eterna, persistirà com el cel. La vostra paraula, Senyor, és eterna, persistirà com el cel. La vostra fidelitat es manté pels segles, persistirà com el cel. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. La vostra paraula, Senyor, és eterna, persistirà com el cel. Càntic de Maria. El meu esperit celebra el Senyor, que és el Déu que em salva. Càntic. La meva ànima magnifica el Senyor. El meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obre en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del soli i exalça els humils. Omple de béns als pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. El meu esperit celebra el Senyor, que és el Déu que em salva. Pregàries. Jesucrist, el Senyor, ens ha redimit i ens ha fet poble seu, i viu enmig nostre. Adrecem-nos a ell, tot dient: Us beneïm, Senyor, escolteu-nos. Jesucrist, Rei i Senyor dels pobles, ajudeu-los, assistiu als seus governants, perquè tots busquin conjuntament el bé comú segons la vostra llei. Us beneïm, Senyor, escolteu-nos. Vos, que heu fet captiva la nostra captivitat. Resistiu la llibertat de fills als germans que viuen captius en el cos o en l'esperit. Us beneïm, Senyor, escolteu-nos. Que els nostres joves s'esforcin a viure irreprotxables davant vostre i segueixin en decisió la vostra crida. Us beneïm, Senyor, escolteu-nos. Feu que els infants imitin els vostres exemples i que sempre creixin en saviesa i en gràcia. Us beneïm, Senyor, escolteu-nos. Rebeu els difunts al vostre regne etern, on esperem també nosaltres regnar amb vos. Us beneïm, Senyor, escolteu-nos. Acabem la nostra oració demanant que el regne de Déu vingui a nosaltres. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Oració. Ó Déu, fortalesa de tots els sants, vos, per la mort en creu, cridareu a la vida els vostres màrtirs Pau i els seus companys. Concediu-nos, per la seva intercessió, que ens mantinguem constants fins a la mort en la fe que professem. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant i és Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.